Escoltes a Tracks, el programa sobre la realitat valenciana. Avui tractarem un dels temes més calents, i no perquè siga putaré de to, de l'actualitat valenciana. Com està tractant el govern la nostra llengua? Quina és la percepció i la reacció de la societat? Les entitats culturals són suficients? Per contestar totes aquestes preguntes, entrevistarem el sociolingüista Rafa Chapó, que ens farà un esbós de la situació social al País Valencià. A més, ens endinsarem en el món de l'activisme lingüístic i cultural, on representants de diferents entitats com Acció Cultural i Escola Valenciana, o d'altres àmbits com Eugeni Alemany o Feliu Ventura, ens donaran la seva visió del panorama sociolingüístic actual. Abans d'entrar en matèria, cal fer un poc d'història per entendre la situació valenciana actual. Evidentment, no començarem des del principi. Ja sabeu, la batalla d'Almansa, decrets de nova planta, la dictadura franquista... Anem a la transició. I amb l'arribada del Partit Socialista del País Valencià a la Generalitat, es va promulgar la Llei d'Ús i Ensenyament del Valencià el 1983, que pretenia normalitzar l'ús públic de la llengua. Però les mesures del govern foren tan tímides com tèrboles. Ara bé, del 1995 ençà, amb la política del Partit Popular, la llengua s'ha vist assetjada. El pacte amb Unió Valenciana el va forçar a crear l'Acadèmia Valenciana de la Llengua, que des dels seus inicis ha esdevingut un punt de discòrdia. Després, amb la majoria absoluta, la contrapolítica lingüística va augmentar considerablement. Els problemes de filiació, és a dir, de denominació de la llengua, la instauració d'un sistema escolar que donava opció a fer del valencià una assignatura més i no la llengua vehicular, la negació de subvencions al patronat Llull o als mitjans escrits en valencià, acompanyats d'un gran etcètera, en són un gran exemple. No podem oblidar tampoc la censura a què es veuen sotmesos els músics que canten en valencià, així com el tancament de tots els mitjans públics en la nostra llengua. Les subvencions al teatre en valencià, com també a la música, per descomptat, són pràcticament nules i recentment hem arribat al súmum amb l'eliminació de les 151 línies en valencià per al proper curs. Aquesta és la política lingüística que s'ha dut a terme i encara continua al País Valencià. Al programa d'avui veurem què en pensa la societat. Quina ha estat la reacció de la societat valenciana a aquesta contrapolítica lingüística? Podríem parlar de tres reaccions socials ben diferents. En primer lloc, trobem el menfotisme i la indiferència enfront a aquesta política d'eliminació de la llengua, fruit d'una societat acrítica i desinteressada per la política del seu temps. Així, veiem com gran part de la societat valenciana no s'interessa per conèixer la situació de la seva llengua, i encara menys per fer-ne res al respecte. Pot ser que aquesta situació ens ve donada per la inexistència d'una burgesia valenciana il·lustrada i progressista, i per tant, la mancança d'un model de referència i dirigent que aquesta classe social sol assumir, ja que la burgesia valenciana rica ha romàs completament aliena a les reivindicacions democràtiques, socials i nacionals. D'altra banda, la segona reacció que cal destacar ve donada per l'anomenat blaverisme, moviment nascut d'una reacció antidemocràtica de la petita burgesia postfranquista, que s'incorpora després a la democràcia. L'anomenat blaverisme es caracteritza per l'anticatalanisme xenòfob, el regionalisme i el conservadorisme. Així, rebutja la unitat de la llengua catalana, amb arguments demagògics i racionals. Aquest blaverisme, que ofrena noves glòries a Espanya mancat de tota consciència nacional, continua impulsat pel govern valencià del PP. Y tengo ese defecto. Els valencians no tenim un sentiment d'identitat diferenciada, com constaten les enquestes del CIS. El 63% de la societat valenciana se sent tan espanyola com valenciana. I només un tímid 1,3% se sent més valencià que espanyol. Podríem dir que aquestes dues reaccions socials van a favor de les agressions a la llengua que el govern valencià està duent a terme. Els uns per no fer res i els altres per donar suport. Però també hi ha una altra reacció de la societat valenciana, la tercera que esmentarem. Davant els atacs constants a la llengua, sí que hi ha una part de la població valenciana, minoritària, que s'ha fet escoltar per defensar els seus drets lingüístics. Les manifestacions i concentracions són constants cada cop que eix una notícia en detriment del valencià. El tancament de Radio Televisió Valenciana va comportar una manifestació el passat novembre en què es van aplegar unes 60.000 persones, segons els treballadors, perquè segons la policia local en foren 4.000. El tancament de les emissions de TV3 al País Valencià també va donar peu a diverses manifestacions multitudinàries. I, a més de tot això, arran la coneixença de la supressió de 151 unitats educatives en valencià per al proper curs, s'han donat tancaments nocturns coordinats en desenes de centres educatius del territori, així com diverses concentracions on cal destacar el cas del CEIP Pare Català, on es van concentrar al centre per recollir signatures,
amb el suport de diversos músics valencians com Xavi Sarrià o Pep Gimeno Botifarra. Tampoc no hem d'oblidar la bona acollida que tenen cada any activitats com les trobades d'escoles en valencià, en què participen comarcalment xiquets, pares i mestres. Tot això ve donat en gran mesura per l'escolarització en valencià. Ara bé, com diria l'Estellers, ens cal fer moltes coses encara i les hem de fer entre tots, o ens mataran com a unes rates. Perquè la pressió insistent de la societat civil pot mediatitzar l'acció de les elites governants i promoure'n unes altres compromeses amb les arrels lingüístico-identitàries del país. Bé, nosaltres suposem que hi ha estudis, censos o alguna aproximació sobre els grups o sectors que han reaccionat més visiblement. Per què creus que hi ha aquestes diferències entre sectors socials? Quina és la significació? Les diferències fonamentals són de caràcter cultural. És a dir, quan un grup social, unes persones, etc., tenen accés al coneixement, a la cultura, a l'anàlisi racional dels fenòmens, etc., això es tradueix també en un comportament, diguem-ne, més racional. És a dir, difícilment trobarem arguments serrils i contraris a la llengua entre els sectors de nivell cultural alt, inclús entre persones de dreta. No és habitual, no és probable. Una altra cosa és que, com no és el seu camp de batalla, doncs tinguin una actitud tèbia o que no mostren, diguem-ne, una bel·ligerància a favor. Però és, diguem-ne, el component de nivell educatiu, de nivell cultural, el que més afecta a la posició respecte als drets lingüístics. I aquest posicionament en contra d'aquests atacs, des de quan creu que està present? Ha hagut alguna evolució? Sí, ha hagut una evolució a millor. És a dir, això va estar molt present durant la transició política, va ser un instrument claríssim de bloqueig de les possibilitats del valencianisme en general, de tenir una intervenció directa en la política. El valencianisme al País Valencià sempre ha sigut d'esquerres i, per tant, dir el valencianisme d'esquerres és quasi una redundància innecessària, però realment el valencianisme, la intervenció que ha tingut en les institucions polítiques valencianes després de la restauració democràtica, ha sigut sempre a través d'intermediaris, que l'han usat com els ha convingut, és a dir, fonamentalment el Partit Socialista. I això ha tingut efectes nefastos sobre la política valenciana, que, diguem-ne, en els darrers anys i després de molts esforços, comencen a corregir-se a partir de l'entrada a les Corts Valencianes, diguem-ne, claríssimament de Compromís. És a dir, això és un fenomen així. D'altra banda, l'anticatalanisme ha anat afeblint-se perquè diríem que l'anticatalanisme tenia les seues bases en sectors nostàlgics del franquisme i persones d'edat avançada. I la demografia és implacable, és a dir, la gent es mor. I a mesura que determinades persones han anat morint-se, la seva capacitat de reproducció del discurs ha anat disminuint. Això ha afegit a que el Partit Popular en un determinat moment se ho ha menjat tot, ha fet que l'anticatalanisme estiguera poc present en l'última dècada en l'agenda política, que a més va ser el Partit Popular el que, pactant amb Saplana i Jordi Pujol, etcètera, i amb el PSOE pel mig, crearen l'Acadèmia Valenciana de la Llengua, de tal manera que ells, amb el seu intent, diguem-ne, de mostrar-se com els grans pacificadors, els grans solucionadors del conflicte, ara tenen molt difícil tornar-lo a reactivar perquè entren en contradicció en els propis discursos. Les possibilitats de reactivació de l'anticatalanisme en aquests moments jo crec que són relativament baixes, perquè tots els que intenten usar l'anticatalanisme com un instrument polític són fortament dependents de la corrupció, de les polítiques més infectes que ha fet el Partit Popular. De tal manera que quan te venen un rotllo
d'anticatalanisme i tal, que és que la llengua, que no sé què, i d'allò, dius, corrupte, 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 i s'acaba. I ahí se queden completament desmuntats. Rafa Chambó, d'altra banda, ens explica que la societat valenciana està composada per distints sectors que fan tot tipus d'actes per la llengua. Ens parla també d'un sector majoritari que viu en la inòpia pel que fa al tema de la llengua al seu país i té una actitud més aviat passiva. Quant als atacs que més repercussió han tingut a la nostra llengua, Chambó ens parla del fenomen de l'anticatalanisme i incideix en el tema dels noms que rep la nostra llengua i, sobretot, en la gent a qui afecta aquest fenomen. Parla de l'expressió anticatalanisme a tot l'Estat com a forma i base de l'espanyolisme actual. La cultura que tenen les persones, segons Chambó, influeix decisivament en el pensament i la posició sobre els drets lingüístics. Aquest pensament i posició ens diu Chambó que ha tingut una evolució positiva des de la transició política fins a l'actualitat. El valencianisme sobreviu al País Valencià amb intermediaris com el Partit Socialista, els quals han sabut aprofitar-se'n de les seues idees per aconseguir vots de la gent nacionalista i per això han tingut efectes nefastos a la llarga. Però també ens explica que gràcies a Compromís, aquest ús dels vots nacionalistes ha anat canviant el rumb d'aquesta opinió política. Pel que fa a l'anticatalanisme, que prové del franquisme, ha anat minvant. La demografia s'ha renovat i el discurs en contra de la llengua des de temps de la dictadura ha quedat obsolet. Per últim, Rafa Chambó ens diu que les possibilitats de reactivació de l'anticatalanisme són nules al País Valencià, perquè entren en contradicció amb els propis discursos que abans d'aquesta època portaven als seus programes els propis polítics, els quals volen usar aquest fenomen com a eina política, però es veuen afectats en la majoria dels casos per la corrupció al nostre país. Ara bé, enfront de tots aquests atacs a la llengua i a la seva presència pública, el que ja anomenem la contraplanificació lingüística, trobem també, però, esperançadores espurnes de la mà de diverses associacions i col·lectius. Així, existeix un sector que manté viva la llengua pròpia en diversos àmbits públics, amb un munt d'activitats que la permeten fer visible. Dues són les entitats més conegudes al País Valencià, Escola Valenciana i Acció Cultural. Ambdues treballen en els seus àmbits, l'escola i la cultura en general, respectivament. Escola Valenciana és l'entitat cívica formada per 29 associacions locals i d'àmbit comarcal. Aquesta entitat comença la seva tasca de normalització lingüística l'any 1984. L'objectiu principal és, sobretot, la potenciació d'un sistema educatiu amb el valencià com a llengua vehicular. En aquest marc, naixen els diferents aplecs lúdics i reivindicatius, les trobades d'escoles en valencià, les quals arriben a reunir anualment 220.000 persones. També destaquen el voluntariat pel valencià, la gira de música en valencià i els Premis Sant Bori. No cal obviar tampoc les diferents coordinadores pel valencià que s'extenen de nord a sud i treballen pel mateix objectiu ja des del 1983, amb la llei d'ús i ensenyament del valencià, les quals componen la Federació d'Associacions per la Llengua, Escola Valenciana. Està clar que la feina d'Escola Valenciana sí que és prou visible pel que fa a les trobades i d'altres activitats. Pensa vostè que la resposta de la societat és positiva davant el treball d'Escola Valenciana? La societat es reconeix sí, la feina que està fent? Nosaltres diguem que Escola Valenciana ens agradaria no existir, ens agradaria no estar, perquè això faria que la gent estaria en un país normalitzat a nivell lingüístic. Crec que sí que es valoren. De fet, fa pocs mesos hem fet un intercanvi i ha sigut un micromecenatge de la gent que ens ha aportat i ens ha donat un suport gran. La situació dels centres educatius està en que els pares sol·liciten ensenyament en valencià o no, i quan sol·liciten ensenyament en valencià han de tenir la resposta. Llavors, que està en un 33%. Aquesta discriminació està. 33%, després de 31 anys de llei d'ús, de l'any 83, 33% d'oferta d'ensenyament en valencià. Solament 33 alumnes de cada 100 poden matricular-se en valencià. Simplement amb l'ensenyament en valencià podrà millorar l'ús social de la llengua? L'ús social de la llengua necessita que tot home en aquest país considere que el valencià és tan útil i tan digne i tan oficial com diu la paraula, que és oficial. Perquè és mentida, és oficial en el paper, però en realitat és mentida. Perquè no hi ha una llei de normalització lingüística. Activisme en contra sí que hi ha, en contra del valencià sí que hi ha, però s'arma molt de rebombori i realment no en són tants, si ho analitzem numèricament i estadísticament. El que passa és que el govern, i això ho puc dir a les clares, i si volen que m'ho desdiguen, sí que subvenciona aquest activisme contrari al valencià.
o com a mínim al activisme secessionista. D'altra banda, Vicent Moreno ens comentava la situació de discriminació que quotidianament reben els valencians que viuen a comarques de parla castellana. En aquestes zones no s'ofereix l'oportunitat d'estudiar en la llengua del país, una absenció que esdevé un gran entrebanc en el camí de la normalització. Pel que fa a l'oferta lingüística fora de l'escola, ens advertia Vicent Moreno que les administracions no fan gaire esforç per plantejar un aprenentatge de la llengua per persones nouvingudes o persones castellanoparlants que busquen formar-se en valencià. En aquest punt, l'entrevistat donava relleu al paper de l'activisme que en aquests casos realitza la feina que un govern, com el valencià o l'estatal, hauria de fer. La política no dona cap potenciació de la llengua, però, si més no, l'augment de la demanda d'aprendre el valencià la veiem reflectida en les proves de la Junta Qualificadora de Coneixements del Valencià. El que es busca des d'aquest activisme és una política més positiva, ja que, com apuntava Moreno, la llei d'ús i ensenyament del valencià no ofereix fora de l'escola uns requisits lingüístics que reforcen l'àmbit públic i social de la llengua. El que queda clar és que avui en dia els valencians vivim en una societat que enderroca la seva memòria amb el pas del temps. Una societat que s'ha enfonsat amb un govern que promou l'antivalencianisme i l'autoodi i que s'encarrega de posar tots els obstacles administratius i socials. És per això que els habitants del país han d'organitzar-se per garantir uns drets lingüístics mínims, com ens afirma Moreno. Acció Cultural del País Valencià és un moviment cultural i cívic que treballa per la llengua i la cultura catalanes i per la identitat nacional. Aquesta entitat pretén ser un espai que integra totes les expressions culturals, populars i cíviques del país. Acció Cultural ha protagonitzat iniciatives com la creació del Tirant de Roc, el Telèfon per la Llengua, la xarxa de repetidors de TV3 al País Valencià, les manifestacions del 25 d'abril, el Correllengua o els casals Jaume I, amb oficines arreu del País Valencià. Quins han estat els principals assoliments històrics d'Acció Cultural? Jo diria que existir i sobreviure en les condicions en què vivim els valencians és el principal assoliment històric. Podria destacar, per exemple, que hem fet la iniciativa legislativa popular que ha aconseguit més signatures en la història, on ha aconseguit més de 600.000 signatures, de les quals moltíssimes eren de valencians. Això no ha impedit que el Congrés espanyol la desestimara, però va ser un element important de mobilització i de coordinació de la societat valenciana entorn a un objectiu comú, que era simplement la possibilitat de veure una televisió. I també li he preguntat pels principals assoliments, però toca preguntar-li pels principals fracassos. Quins han sigut? Quins troba vostè que han sigut? No sé, jo crec que el principal fracàs per a mi seria que Acció Cultural no hagi aconseguit un nivell de penetració en la societat valenciana com el que té, per exemple, Òmnium en Catalunya, que és el nostre soci principal allà. No estic segur de a qui cal atribuir el fracàs, però en tot cas cal mirar a nosaltres mateixos i d'alguna manera no hem sabut fer aquesta funció d'aglutinació de totes les sensibilitats. Creieu que les accions que heu dut a terme han tingut repercussió i expectació com esperàveu? Heu complit els objectius previstos? Jo sempre espera més de les accions que m'emprenc. Les accions que hem fet al llarg de la història, tenint en compte que en comptes de, per exemple, treballar, com és el cas d'Òmnium, amb un govern que pot ser tebi, però és, diguem, almenys formalment favorable, nosaltres hem treballat contra l'hostilitat manifesta i contra la persecució oberta dels governs que han ocupat la Generalitat Valenciana. Per tant, clar que ens hauria agradat més impacte, però, per exemple, ara mateix, tornant un poc a l'hora dels assoliments, doncs tenim un edifici com l'Octubre en el centre de València, que és un centre de normalitat cultural en una ciutat que està profundament anormalitzada i que té un ajuntament que es dedica dia i nit a normalitzar la cultura valenciana. Pel que fa als atacs com a estratègia dels partits que governen l'estat espanyol, Ferran Suall indicava que aquest lingüicidi és l'estratègia dels partits nacionalistes espanyols que busquen espanyolitzar màximament, com el senyor Bert ja va indicar, els xiquets catalanoparlants. Aquesta evolució lingüística contra l'ús en l'àmbit públic es durà, si més no, a un impacte ben fort sobre tots els àmbits d'ús de la llengua. D'altra banda, Ferran Suall ens diu que hi ha moltes associacions que fan un treball no global al País Valencià, però que treballen en tots els àmbits territorials i sectorials diferents. Destaca que es va fer una trobada d'entitats culturals
i que va participar a Acció Cultural. Allí es buscava crear una xarxa d'associacions per coordinar la societat civil. Més d'un centenar de persones d'entitats diferents acudiren amb la mateixa intenció, crear una xarxa de xarxes que dona un teixit que unisca tot l'activisme cultural del territori valencià. D'altra banda, pel que fa a la premsa escrita en valencià, n'és un clar exemple la revista Sau, fundada pels sectors progressistes de l'Església Valenciana, compromesos amb la llengua i amb la cultura pròpies. Sau es publica mensualment des de 1976 i ha esdevingut una eina fonamental de difusió social i cultural. La revista és una mena de crònica de la societat valenciana i actualment és la publicació en valencià més rellevant al país, on també destaquen d'altres com Caràcters o L'Espill. També cal destacar altres publicacions en xarxa com VilaWeb o L'Ara i les diferents revistes d'àmbit local que poden finançar-se per l'Acadèmia Valenciana de la Llengua amb la condició d'estar escrites en valencià. Ara bé, en l'àmbit teatral observem l'escassa producció d'un espai dedicat al teatre en valencià, que resisteix a dues penes entre el folklore dels Eines de Falles i les representacions als col·legis. Però en el territori valencià, gràcies al Circuit Teatral Valencià i al Circuit SARC, hi ha una programació estable i de qualitat que arriba a la majoria de pobles i ciutats, malgrat que això no és ni molt menys suficient. Abans de l'assassinat de Radio Televisió Valenciana, després d'anys de mentides, màfia i coentor, trobarem brots ben xicotets i dispersos del que podria ser una televisió de qualitat i en valencià. L'esclat en les pantalles del programa Trau la Llengua sota la presentació d'Eugeni Alemany. Un espai dedicat a parlar de la diversitat i riquesa de la llengua al País Valencià, que arriba a obtindre, en 26 entregues, 373.000 espectadors. Malauradament, malgrat la bona acceptació que tingué, fou suprimida el 2012. El País Valencià ha estat constantment sotmès a les polítiques sistemàtiques d'eliminació de la presència pública de la llengua. En què s'han concretat aquestes polítiques? Jo és que primerament no estic d'acord amb aquesta afirmació o pregunta. Jo crec que no és per a tant. Jo crec que estem millor que en la vida a nivell del valencià. L'estatus que té ara és impressionant. Jo crec que ni en el segle XV, així no puc dir, conforme estem ara en la vida. Sí que és veritat que el problema és que no s'aplica la llei. La llei d'ús i ensenyament del valencià del 83. I després, vostè va estar a la Revolució Valenciana. Per què creu que no ha complert els, podríem dir, objectius per a normalitzar la llengua? La cultura valenciana. Perquè els mitjans públics, Canal 9, no, no, nivell de llengua, jo crec que ha sigut un moment més diglòssic que altra cosa. Quina està la resposta de l'audiència a un programa contra la llengua? Era bona. Era bona. I la gent li va agradar molt. És un programa del que ha de ser una televisió pública. Informar, informar i entretindre. Quina importància creu que té aquest tipus de programes per la societat valenciana? Tenen alguna importància o simplement passen com a fets anecdòtics? No, home, en una televisió pública és que són els tipus de programes que s'haurien de fer. Programes de llengua, programes de cultura, concursos de geografia, coses de ciència, és que per això està una telepública. Si no, com et dic, estem millor a nivell lingüístic, sociolingüístic, el valencià que en el segle XV en quant a difusió i que estem en totes les bandes, a nivell d'autoestima estem fatal. Igual de les pitjors voltes, però també perquè la conjuntura política i els últims escàndols, la gent que està fins als sous de ser valencià, cansa molt. Sí, cansa molt, cansa molt, cansa molt, cansa, cansa. Jo crec que es parla més valencià que en la vida, que el valencià està, diguem, està ficant-se de moda, que això també és important, està ficant-se de moda, crec que està arribant a nivells que no havia tingut mai, i tot això malgrat les institucions. Malgrat això, estem a punt de trencar la closca, jo crec que el dia que es produeix quasi un canvi, que de veritat d'un partit polític això simplement complisca la llei, així anem a estar mel. La música en valencià ha presenciat l'auge de la seva producció. Ja abasteix quasi tots els estils musicals, des de la música de cantautor, com ara la del Torrentipa o l'Abajos, el reggae, l'esca o el folk dels Obrint Pas. Són grups tan compromesos com aquest els que fomenten la normalitat lingüística i fan visibles els problemes culturals del nostre entorn, amb la defensa de la identitat pròpia incorporada a l'expressió musical. Tot això, però, des d'una visió optimista i esperançadora cap al futur, malgrat les dificultats i la censura, i sense el suport de les institucions i el govern valencià, el públic dia rere dia augmenta i la música en valencià cada cop és més reconeguda a nivell internacional. Les polítiques sistemàtiques d'eliminació de la llengua en àmbits públics, com les definiria? És una estratègia del govern central o del govern valencià? Sobretot en la retirada de les subvencions,
Jo crec que respon a una estratègia de minorització lingüística, d'acabar amb la llengua del País Valencià, que respon a les polítiques d'Estat, cada vegada més centralistes, i que tenen tota una ideologia del nacionalisme espanyol darrere, no? I així doncs, respon a aquest model sucursalista que ha tingut el govern valencià respecte a aquestes polítiques. No? Tal de la fi, és el model basat en l'autodi, també doncs, en el prejudici, és un procés. O sigui que sí, és una estratègia de l'Estat i del govern de la Generalitat. Creus que la cançó protesta o la cançó que pretén obrir consciències pot fer això, pot crear consciència en la societat civil perquè pressiona les accions del govern envers la llengua i la cultura pròpia? Bueno, la música és un mitjà, és una eina de comunicació, no? És un altaveu, no? Pot donar veu als que no tenen veu, no? I això és, aquesta batalla en la que estem al País Valencià doncs ens ha oferit un recurs per arribar a moltíssima gent que si no haguérem pogut arribar, no? I per tant, el País Valencià crec que juga un paper molt important de conscienciació lingüística i cultural i bueno, no sé fins a quin punt pot pressionar o no, no? Però sí que fa eixamplar, no? Altra visió del propi país. No? Formes part d'una de les primeres generacions que va rebre l'escolarització en valencià. Com veus el canvi en les noves generacions que ja han estudiat? Bé, doncs jo crec que això és un dels valors més importants que té el País Valencià i és una porta oberta a l'esperança. No? Més enllà de tots els atacs, com dic, que hem estat patint durant tants anys, per primera vegada en la història hi ha una generació que ha estudiat en valencià, no? Això és molt important, perquè és per primera vegada en la història. No? I l'ensenyament en valencià comporta adquirir una consciència lingüística des de xicotet, una visió de la societat i del país. No? Tampoc no podem oblidar el treball i l'esforç fet des de la diversitat territorial de les comarques valencianes. Així, observem un fort increment de les associacions, sobretot juvenils, a nivell local i comarcal, que dia a dia treballen per reivindicar la cultura i la llengua, en el camí de la normalització lingüística entre els joves valencians. El Niu a l'Alqueria d'Asnar, els Meruts a l'Ontenient, els joves de la Serra de Mariola, a l'Alcoià i el Comtat, en són clars exemples. Com hem pogut observar al llarg del programa, els atacs lingüístics són presents habitualment al País Valencià. Així, hem analitzat aquestes agressions en els desitjamis de la societat. Això és la cultura, el sector audiovisual, l'activisme lingüístic i l'escena de la música en valencià, els quals no es veuen recolzats per una política fixa, com la llei d'ús i l'ensenyament del valencià, que se centra només en l'educació i no abasta un tot, la cultura en general. Així, hem vist caure Radio Televisió Valenciana, per exemple. Els requisits lingüístics mínims per a la presència pública de la llengua són inexistents. Front a aquesta situació, la sociologia dona unes dades que podríem considerar negatives. Una gran part de la societat resta passiva davant d'aquests atacs, mentre altra els produeix i únicament la part restant, francament molt minoritària, se'n preocupa. Això es veu recolzat pel sector anticatalanista, ben present, segons Chambó, però que amb la nova generació va morint i la demografia es renova, i amb ella s'abolixen els prejudicis. A més, les oposicions dels governs, els quals no apliquen les lleis que permetrien una situació lingüística normalitzada, encara posen molts entrebancs i no donen a terme unes activitats per la llengua des de les administracions. Llavors, s'hi fa més necessari un activisme fort que proporciona la llengua fora de l'àmbit escolar. De més a més, el panorama social està desequilibrat per una manca d'elits valencianistes que donen suport a la cultura identitària, mentre que les classes dirigents són favorables a la diglòsia, l'espanyolització i l'autoodi. Tanmateix, una onada d'optimisme transmesa pels entrevistats afirma que la situació millora gradualment. Les generacions més joves sembla que cada vegada estan més conscienciades de la seva identitat lingüística i cultural.